En Asira, la clau del partit ha estat en el temps afegit. Quan Víctor Pulga, per exemple, s'ha internat per la banda, el valor és retrucat i en la pugna per la recuperació Hervé ha tombat Vidal dins de l'àrea. L'àrbitre assenyala el penal oportú i ha expulsat el defensa en veure la segona groga. Però Víctor Pulga ha errat el llançament, el valor així per damunt del travesser. Penal errat que ha impedit als de la Ribera guanyar els 3 punts en este encontre. El penalti se fallan en todos los partidos, en muchos, y jugadores de primera división fallan penalti. Si hay otro penalti no està David Fas i lo quiere tirar, él lo va a tirar. El partit ha començat amb 2 accions polèmiques. Primer, al minut 4, amb estes mans del porter visitant Tomeu en agafar el baló fora de l'àrea. I després, al minut 9, en la caiguda de Ballester. L'àrbitre no ha apreciat res en cap acció. Després Pulga ha rematat per damunt del travesser. Els illencs al minut 29 s'han trobat amb este penal comès per Cristian sobre Aridai. Pina ha sigut l'encarregat de pujar el 0-1 al marcador. Els de Manol Herrero podien haver empatat en la jugada següent si el col·legiat haguera vist penal per estes mans d'Hervé. Vamos a seguir insistiendo en jugar como hemos jugado la segunda parte y en mejorar lógicamente lo que estamos haciendo dentro del área, que es lo que nos puede dar estar en otra situación. En la segona part, els alcirenys s'han volcat buscant l'empat. Al 58 ha sigut Lorenzo qui no ha encertat. I desplaçar-lo, no? Per a mi, les 2 jugades són claus per a l'encontre. Atenció ara. Bueno, no, creia que aquesta era la jugada del xutàs de Pulga. En la segona part, pues, l'Alcira millorà ofensivament un poquet, però tots ens donarem compte en el camp que continua faltant el delanter centro que no s'ha fitxat Pasqual. S'han portat 5 jugadors, s'han portat 3 centrocampistes i 2 defenses centrals i no s'ha portat el delanter centro, que és el que verdaderament li fa falta a l'Alcira. I jo no ho entenc, això. No entenc com... Però és que centrals, no ho sé. Perquè se porta a Beto i Escudero, que són centrals, i a Brenes i al Tiquinho i a Lorenzo, 3 jugadors de mitges puntes, centre del camp, però ningú delanter centro. I el mal de l'Alcira és la falta d'un tio que definís a dir l'àrea, que finalitzi les jugades. Això ho han dit per activa i per passiva, sí. Han dit que falta una jugada, però a vegades els mandataris saben més que nosaltres, en aquest cas, de futbol, perquè centrals, Escudero ha estat en Alzira, però avui tens qualsevol jugador, pot jugar hasta Pablo Vidal, si no vols posar-lo de bicentro en casa, pot jugar de central. Naturalment. En casa pot jugar, fora pot jugar de bicentro defensiu, que és el millor sempre. Sí, però clar, és que ell juga, Pablo Vidal ell juga per davant de la defensa, però no va ser el Pablo Vidal que tots esperen que a vegades se'n puja l'atac ni res. No, ahir no se'n va pujar, No va pujar l'atac per res, ell va passar prou desapercebut, Pablo Vidal. Sí, una de les ocasions. I se trau, doncs això, un equip netament defensiu, quan sí el que importa no és amarrar el 0-0, el que n'hi ha que és que anar a sumar els 3 punts, perquè per així d'ahir baix n'hi ha que sumar 3 punts, aquest és el gol. Aquest és el gol de Víctor Pulga, un golaç, tot un golaç, veuen vostès que canyonada li pega des de la frontal de l'àrea, d'uns 30 metres, i va ser l'1-1. I este 1-1, pues de moment hauria l'esperança a que se poguera remuntar el tema. I conforme avança el temps, pues anirem avançant nosaltres també per adelantar-nos a les jugades. Sí, ahí està. Ahí està Lorenzo. Una bona jugada que s'estorben els dos entre Lorenzo i Tiquinho a l'hora de rematar. I és una falta que fa el... Sí, del penalti, ja, en l'últim minut. Minut 90. Ahí gana el baló, Pulga. Va Tiquinho a dir-li que vol tirar-lo ell. I ahí veuen vostès el resultat. Han vist vostès el resultat. Gana el baló Pulga i Tiquinho va dir-li, deixa'm que el tire jo. I Pulga diu, no, jo el tiraré. Ha colat el gol d'antes i tinc confiança. Me pareix lògic. Me pareix lògic que l'home tinguera confiança. Però el que jo... Que igual haver pogut fallar Tiquinho. Exacte. El que jo volia dir-los és que antes d'este penalti...